Bé, avui hem presentat les 71.000 signatures que hem recollit en la campanya Decideixo Decidir, Sobirania i Progrés i la Plataforma pel Dret a Decidir conjuntament. El que demanem és la plena competència de convocar referèndums des de Catalunya, és a dir, que es traspassi la capacitat d'autoritzar aquests referèndums. Ara per ara, sempre l'Estat es reserva la capacitat d'autoritzar-los. No? És un pas més en aquesta via en què estem expressant la voluntat del poble de Catalunya d'avançar en la via del dret de decidir. El Parlament ha de presentar al Congrés dels Diputats una proposició de llei perquè ens transfereixin a través de l'article 150.2 de la Constitució espanyola aquesta competència. Era una competència que estava en l'Estatut del 30 de setembre i que en el tràmit de l'Estatut per les Corts espanyoles va caure. La importància és que hi hagi hagut molta gent que ha participat en aquesta campanya, o sigui, no només a les signatures que s'han recollit, sinó la importància de tota la gent que ha participat, no? Vull dir, arreu de tot el país, a totes les comarques, hi ha hagut gent que ha estat doncs, recollint aquestes signatures. Signatures que, a part del que es demana, nosaltres pensem que és molt important per poder parlar amb la gent, d'haver explicat de que la importància democràtica, la radicalitat democràtica que significa poder decidir el futur del país, i per tant nosaltres pensem que ha estat una campanya doncs, que d'una gran importància en aquest sentit. No? Després, evidentment, doncs, mira, s'han recollit doncs, 71.000, gairebé 72.000 signatures, un nombre important, tenint en compte que a més aquestes signatures no es recollien amb un full una sota de l'altra, sinó que es recollien amb un full que s'havia d'omplir moltes dades, que eren unes, era doncs, una cosa una mica diferent del que es fa habitualment. No? I per tant nosaltres pensem que és una campanya que realment és important per moltes raons, no només per la recollida de signatures, sinó per tot el que ha significat de moviment i de conscienciació del país, de què significa el dret de decidir, i les últimes conseqüències del dret de decidir vol dir poder exercir el dret a l'autodeterminació, que qualsevol poble lliure i democràtic doncs, ha de tenir l'oportunitat de fer-ho.